nosaltres ja veiem una mica perquè sigui el més reduït possible. Coneixeu sobradament les raons per les quals tots estem avui aquí. De tot el que hem heretat durant 300 anys d'estar sotmesos. De fet, tots nosaltres estem aquí pel mateix, per la il·lusió que ens fa poder dir al món sencer que estem aquí, som els catalans i les catalanes que us saluden. La comarca del Baix Llobregat és de majoria castellanoparlant. La seva personalitat es va crear amb els grans moviments migratoris dels anys 60 i 70. Molts de nosaltres som fills d'aquesta immigració. I una immigració que està integrada, que no entén per què se'l tracta tan malament des d'una Espanya que és amb unes reaccions total i absolutament autoritàries. Per això hem de fer camí i hem de treballar amb tothom que viu i treballa a Catalunya. Jo també puc veure, que no estic acostumada a això de parlar i tant, no despistar-me massa. Clar, precisament com a conseqüència de la realitat que estem visquent a la nostra comarca, al Baix Llobregat, pensem que la manera de treballar, d'actuar i de fer que s'estengui i s'entengui la idea de l'independentisme és sobretot d'una manera constructiva, democràtica i fer que tothom, absolutament tothom, formi part d'aquest procés. Nosaltres considerem que Catalunya pot arribar a ser el que vulgui, el que nosaltres vulguem que arribi a ser, i per això és necessari integrar a tota la diferent població, que en el nostre cas al Baix Llobregat ens trobem a persones castellanoparlants, però que s'ha de transmetre el missatge, s'ha d'intentar transmetre el missatge i s'ha de fer arribar de la manera que pugui portar-nos cap a un èxit, i per aquells votants que una mica per la situació sociocultural en què estan visquent poden sentir-se en un primer moment com separats. Per tant, això, recuperar i intentar buscar aquest vot en el Baix Llobregat perquè considerem que és molt important. Hem d'explicar a tothom que no tinguin por, que no pateixin que Catalunya seguirà pertanyent a la Unió Europea, que ningú haurà de marxar de la nostra terra, que tothom podrà mantenir la nacionalitat que vulgui, en definitiva, que necessitem a tothom per construir un futur millor. I per fer arribar aquest missatge al grup de les persones castellanoparlants, considerem que no està de més fer servir totes les eines que tenim al nostre abast. I una d'elles és respondre'ls en el seu idioma, als seus dubtes, que són molts. Cada dia veiem més gent castellanoparlant, fins i tot de sentiment espanyol, favorable a la independència de la nostra nació. Doncs hem de ser constructius i fer-los veure que som imprescindibles per construir un país millor. Hem d'assolir la nostra fita, tots junts. Volem estendre la idea que Catalunya, com a terra acollida, des de sempre, on la gent comparteix un projecte seriós i responsable, és plena de contrastos geogràfics i socials, com poques al món. És per això que considerem que les comarques de Barcelona són cabdals per poder assolir majories abastades